Per definir quines dades podrà veure cada perfil d'usuari de la resta de perfils, anirem a Administració, Permisos, Accions i anirem a Configuració fitxa usuari. Des d'aquesta pantalla decidirem quines són les dades que veuran els usuaris, alumnes, personal d'administració i serveis, personal docent i pares i mares. Com ens diu aquest avís, aquesta pantalla configura què pot veure o modificar el tipus d'usuari de cadascun dels altres tipus. Per tant, és molt important configurar aquesta pantalla. Per exemple, si fem que el personal docent pugui veure les dades dels seus companys personal docent i els telèfons, per exemple, i guardem, això comportarà que, per exemple, des d'aquesta pantalla de comunicació, directori de persones, puguin veure el telèfon dels seus companys. Per aquest motiu, per tema de protecció de dades, és important tenir-la ben configurada.